Ens acompanya Toni Clar, un camioner que ha decidit trobar fortuna a les Amèriques. Ha decidit fugir d'aquí, d'aquesta crisi, i trobar un futur millor. Per què? Pues mira, perquè aquí no trot sortida. Jo ja duc més d'un any a l'atur i entregant currículums per tot, sobretot en el tema del transport. Inclús ja he derivat l'enfoque i he entregat currículums per altres tipus d'empreses. Com te vares en tema d'aquesta possibilitat? A través d'un amic que el varen cridar, li varen dir que segurament haurien de menester més gent, i va pensar en jo com a possible candidat per anar-hi. Duc més de 20 anys fent feina aquí, no m'hagués plantejat mai es va de partir a cercar el sou a fora, no? Però com que ara és així, pues me veig somes a què de partir. Com penses que serà la teva vida? O com te la penses muntar? Pues no ho sé, com que serà algo nou per jo, pues no ho sé, una mica improvisant. L'únic que tenc clar és que vaig a treballar, no? Si dins d'aquesta etapa pues allà puc conèixer una mica el país, pues miraré d'aprofitar-ho al màxim. Què enyoraràs d'aquí? Hombre, enyoraré tota la nostra roqueta Condeim. El que passa que, clar, com a punts emblemàtics, considero que la Seu, es part de la Maga, és marítim, és un dels llocs que al llarg de la vida d'aquí transites més.